El punt 11, que és la moció del grup municipal de la CUP per l'estudi i la creació de nous consells de barri i altres figures comunitàries. Hi ha una esmena de Convergència. Té la paraula el senyor Piqué. Bé, el sentit de la moció és aprofundir en la participació dels ciutadans del municipi a través d'un dels espais de participació més transversals, com ho són els consells de barri. De manera especial, es proposa estudiar la possibilitat de modificar el mapa de barris actual. Pensem, sobretot, en els barris del centre-est i centre-oest, per ser dos dels districtes més nombrosos en quant a població i on s'evidencien realitats prou diferenciades com per constituir-se nous barris amb l'objectiu de millorar la participació i l'empoderament ciutadà. També hem volgut fer referència explícita a aquelles realitats territorials que per la seva ubicació requereixen d'una mirada diferenciada, com són els enclaus de Can Barata, Soliaire i el Masfortuny. Segurament hi ha d'altres, on sovint es palesa el sentiment d'abandó per part del veïnat. Val a dir que el tema que ens ocupa ja es va posar sobre la taula a l'inici del mandat, quan es va modificar el reglament del Consell de Barri. Per tant, volem entendre que es pot avançar en aquesta línia. En qualsevol cas, modificar el barris o el mapa de barris requereix del diàleg de les instàncies polítiques i veïnals del municipi per evitar la sensació que l'organització territorial es faci en un despatx sense que tenir en compte el parer dels ciutadans afectats. No es tracta avui, per tant, d'entrar en el fons de la proposta, sinó d'emprendre el compromís de treballar en aquesta línia mitjançant la creació d'un grup de treball participant dels grups polítics i també de les instàncies veïnals afectades, la majoria. Pel que fa a la proposta que aquest tema sigui treballat, i ara faig referència ja a l'esmena que presenta Convergència i Unió, pel que fa a la proposta tal com apunta l'esmena, que aquest tema sigui treballat en el si de la Comissió de Revisió del ROM, pensem que el principal desavantatge té a veure amb el fet que aquesta comissió està formada només per representants dels grups polítics del municipi i que, per tant, hi són absents les instàncies ciutadanes. D'altra banda, val a dir que mentre en aquesta comissió de revisió del ROM estan formalment representats tots els grups polítics, a la pràctica alguns no hi participen. I, en canvi, aquelles instàncies ciutadanes que podrien ser-hi presents, senzillament no hi són. Tenint, a més, moltes comissions obertes, comissió d'investigació del cas Teico, comissió d'investigació del cas Costa del Golf, encara per tancar, a punt de tancar algunes d'elles, el pacte per la nit, sobre el cànnabis, etc. No les diré totes, hi ha alguna nova que s'ha creat darrerament com la modificació del PGM. Vostès apunten, a més la comissió informativa també ho van justament argumentar així, que hi ha masses comissions obertes. Nosaltres en tot cas diríem que no és més eficient, o ens reflexionem, no és més eficient anar tancant comissions que no passar a allargar-les, com seria el cas si incloem dintre de la comissió de revisió del ROM tractar aquest tema. No hi ha cap normativa en qualsevol cas que obligui a fer-ho, l'opció és oberta i creiem que atenent en el punt en què ens trobem que ha de ser més eficaç, pensant que ha de ser més eficaç treballar una nova comissió que integri les instàncies veïnals en els debats i en les propostes que en puguin sortir. Gràcies. Gràcies. Senyor Piqué, té la paraula. A veure, hi ha regidors i regidores que són gats vells, no? Ho dic en sentit positiu, eh? I ara deixem que miri el Pere Soler perquè ha dit una cosa doncs, que suposo que està molt encertada, no? Diu, deixem les coses com estan, sí, que no es moguin i posem-ho en una comissió de treball. És una manera de dir, posa'm una comissió d'aquestes, així la cosa no es mourà. I això és la por que una mica jo, és la reflexió que jo faig, és la por que jo tenia justament perquè el que estem discutint no és el fons, que veig que grosso modo hi ha consens, no? De que suposo que és millorable el mapa de barris, cadascú posarà el mateix una banda o l'altra. També és veritat que nosaltres no hem volgut entrar en com han de funcionar els consells de barri, tenint que és un debat diferent, que s'haurem vint dies després, sinó un pas previ, no? És com reorganitzem des del punt de vista estrictament territorial, que tindrà efectes, evidentment, a nivell de cohesió, de participació, d'empoderament, vull dir que no és només posar ratlles, sinó alguna cosa més, però entenem que hauríem de fer després. Dit això, clar, ara no em queda clar si l'esmena de Convergència, com queda? És tal qual diu, tal qual hauria de dir? És a dir, estem parlant de que la Comissió del ROM, amb el seu ritme,
que, vaja, no sé qui diu, és lent, no?, amb el seu ritme, incorpori aquesta, diguem, tasca que pot ser que la resolgui d'aquí 3 anys, per tant, ja haurà acabat el mandat, o no, o hi ha un calendari, hi ha alguna proposta de modificar, no sé perquè no em queda clar, per si poder l'esmena en si, com que en el fons estem d'acord amb el sentit de la moció, poder podíem acabar reconeixent o donant-li suport, fins i tot, eh? Sí. Si m'ho pot aclarir, sí, sisplau, sí. Senyor Puigdomènec. Jo el que li proposo, per, diguéssim, per augmentar o per millorar fins i tot l'esmena, de cara a, aviam si podem trobar una certa... és que a la primera reunió, que em sembla que està prevista per ben poc, bé, la primera de les coses és que fixi exactament un temps màxim, que per exemple aquí es deia entre 6 i 9 mesos, 9 mesos sol ser un part, no? Doncs podria ser aquesta la quantitat, però no em faci decidir per la comissió del ROM, però en qualsevol cas jo afegiria en aquesta esmena que en la primera reunió del ROM es fixi quin és el plaç en el qual hauria de tindre una decisió sobre la racionalitat d'aquesta divisió en els consells de barri, on estan les contradiccions i si és necessari crear-ne de nous o no, en fi, això és part de la discussió, no? O sigui que jo el que li proposo és, diguéssim, amb aquest compromís, si ens podem afegir-hi tots. Gràcies. Gràcies. Penso que anem amb una coseta breu, estem ben encaminats, eh? Una coseta només, aprofitant que hi som tots i totes, n'acordem ara el temps. 9 mesos a mi em semblaria un bon període, eh? per un compromís que col·lectivament agaféssim. No sé.